Sí, jo crec que el millor del partit és la victòria i els 3 punts necessaris i és amb l'única cosa positiva que jo trec avui. Crec que hem fet potser la pitjor primera part des que jo estic aquí. Sí que hem fet algunes incorporacions a l'11 noves i l'adaptació en un principi no tenia que haver estat tan costosa. A la segona part també. Jo crec que tenim molt que analitzar i no m'ha agradat gens el meu equip avui. No, nosaltres hem jugat molt malament. Sí, és igual, començar amb un gol, si no és pel gol, després 0-0. Avui no hi ha excuses. Avui el millor que ens portem a casa són els 3 punts. Hi ha molt que analitzar. El rendiment dels jugadors no ha estat correcte. I tenim molt que analitzar i molt que parlar. A veure, nosaltres tenim un model de joc, tenim uns entrenaments, tenim una manera de jugar que jo crec que ja tenim una identitat. A més d'això, el jugador s'ha de preparar. Si fem una barreja de no seguir el nostre model de joc més no venir preparats, no podem jugar a futbol. No podem jugar a futbol. Llavors, que hem guanyat avui? Sí, però jo aquest matí podia haver estat fent una altra cosa. I el temps, jo crec, de les persones és molt valuós. I avui me'n vaig bastant decepcionat. El que no estigui motivat pensant que guanyant avui ens fiquem a un punt del primer és que no té bé el cap. No ho sé, jo si he de parlar amb algun jugador que em digui que no estava motivat, no ho sé. Però si ho és, que no ho sé si ho és, que em comentes, realment és per estudiar-ho. Avui era el dia de ficar-nos a un punt que ho hem aconseguit, però d'una altra manera. D'una altra manera. No estic content, estic content. Ara no estic pensant en això, sincerament. Amb un partit tan dolent, el meu cap no té més lloc que per pensar què ha passat avui.